Good memories. Un ball italià rock spagnol, 64 temps, 2 parets. Té un restart i un tac. Comencem anant endavant amb el peu dret, pas, lock, pas, scap, un quart de volta, stop up, un quart de volta, scap. Endavant el mateix amb l'esquerra, pas, lock, pas, scap, un quart, stop up, un quart, scap. Bodeguins, creuem la dreta, pas, talo dret, al lloc, creuem l'esquerra, pas, talo esquerra, al lloc. Un mambo rock endavant, rock, step, pas, temps, i amb l'esquerra, pas, step, step, darrere, darrere, davant, step. Un ball a la dreta, un, dos, tres, creuem, hem de girar tres quarts de volta, amb un quart, rock, el pes, mitja volta, step. Ball a l'esquerra, un, dos, tres, creuem, tres quarts una altra vegada, un quart, tornem el pes, mitja volta, escap. Dos tou estrats, punta esquerra i abaixem, punta dreta i abaixem, i amb el peu dret, kick, hook, kick, flip. Un quart, stop up, un quart, escap, i una volta sencera, pas, mitja volta, pas, mitja volta. Aquí s'acaba el ball i el tornem a començar. Amb el dret, pas, lock, pas, escap, un quart, stop up, un quart, escap. Pas, lock, pas, escap, un quart de dits, creuem, pas de lo dret, al lloc, creuem, pas de l'esquerra, al lloc, rock davant i un pas, temps, coaster a la dreta, un, dos, tres, creuem, un quart, mitja volta, escap, un, dos, tres, creuem, rock, step, mitja volta, escap, punta i baixem, punta i baixem, kick, hook, kick, flip, un quart, un quart, un pas girem, un pas girem. Comptant els temps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dues parets seguides. Pas, lock, pas, un quart, un quart. Pas, lock, pas, un quart de bé, creuem. Taló, allò, creuem, pas, taló, allò, rock, step. Pas, temps, coaster, step. Vai, creuem, un quart, mitja escala, esquerra i creuem, i rock, step, girem. Punta, punta, kick, hook, kick, flip, un quart, un quart. Un pas, girem, un pas, girem. Un, dos, tres, escala, girem, girem. Un, dos, tres, escala, girem. I un quart, podem dir, taló, allò, creuem, taló, allò, rock, step, i un pas. Coaster, step. Vai, tres quarts, un quart, mitja volta, esquerra, tres quarts, un quart, mitja volta, punta, punta, kick, hook, kick, flip, un quart, davant girem, davant girem. Aquest ball té un tac, el que va la segona paret, serà aquí davant, a les 12. Un gran ball a la dreta, un, dos, tres, toma, de l'esquerra al lloc, de la dreta al lloc, i el mateix a l'esquerra. Vai, dos, tres, toma, de lo dret al lloc, de l'esquerra al lloc, i tornem a començar el ball. Amb temps serà 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. La cinquena paret tindrà només 32 temps. La començarem aquí davant. Farem pas, lloc, pas, un quart, un quart. Pas, lloc, pas, un quart, un quart. Molt bé, creuem. Pas, taló, allò, creuem. Pas, taló, allò. Rock, step i un pas. Temps, coaster, step. Aquí farem l'escap, 32 temps, per continuar el ball començant des d'aquesta paret. Per acabar el ball, a la cara del davant, el fem.
final de l'última paret farem els vodevils de lo dret, vodevil de l'esquerra, mambo, rockstep, pas, temps, i per girar farem un tou estrat, punta esquerra, mitja volta, stop al lloc, stop a la dreta. I acabarem a la banda del davant. Good memories.